canvi de paradigma que econòmicament tindrem, si no en la seva totalitat, en part, perquè és una pròpia demanda de la nostra societat. Un programa certament ambiciós, també molt polièdric, perquè pretén fomentar els valors, en aquest cas de l'economia social, de les cooperatives. Aquest és un programa paraigua que agafa diferents aspectes d'aquest món i intenta portar-los a la pràctica. Ha servit per mostrar que som moltes persones els que compartim una convicció, que això de l'economia social i cooperativa és viable i, a més, és transformadora de realitats socials. Ha servit també per demostrar, tot i que ens queda molt, que fer altres maneres de consumir, de produir i de gestionar és possible. I que, a més, aquestes altres maneres formen part de les tendències de futur més emergents, tendències de futur que contemplen que les empreses i l'activitat econòmica serà ben segur més col·laborativa, serà més complementària, necessitarà més implicació i caldrà que sigui molt més transparent. Tot i que té una llarguíssima tradició, té elements fonamentals per la competitivitat de les empreses del segle XXI. El que passa és que, òbviament, els hem de posar en valor. No es tracta només de dir les coses, sinó del que es tracta és de poder-les fer. I elements com la flexibilitat en l'àmbit empresarial, la implicació de les persones, la participació, la mateixa cooperació, són elements claus per les empreses del futur i són els elements del cooperativisme. El cooperativisme, des dels seus orígens, el que ha fet és plantejar coses diferents i ser trencador amb el seu passat. Cal seguir sent innovadors, per suposat, i cal tenir la cooperació com a eix fonamental d'actuació. Intentar aportar aquests elements culturals, intentar modificar el comportament econòmic i intentar donar i deixar al nostre entorn els signes culturals que ens poden definir és l'objectiu que té Aracop, que és fer créixer una manera diferent de fer economia social. Aquest creuament de millorar la competitivitat des de l'economia social i de millorar la responsabilitat i el compromís social des de l'economia, diguem-ho així, amb ànim de lucre estrictament, és absolutament imprescindible per construir, en definitiva, una societat més trebada. Una economia de la identitat que és també, en el cas de Catalunya, tot aquest món de la solidaritat, del compromís i de l'economia social que hem sabut construir. Sense el paper del món cooperatiu, de l'economia social, estic segur que no farem el país que desitgem i que podem construir.